El passat 19 de febrer era el Dia Mundial contra la LGTBI-fòbia en el món de l'esport. I en Alcoi es va presentar uns protocols, uns follets en els que informen, avisen, parlen d'aquesta problemàtica i també com evitar-la i com lluitar contra ella. Alcoi és un dels, crec que és el primer poble de la Comunitat Valenciana en tindre este protocol contra la LGTBI-fòbia. Aitor, què tal? Com estàs? Aitor Pla, president de Ponts d'Igualtat. Un plaer saludar-te. Hola, què tal, Rubén? Bon dia, bona vesprada. Molt bona vesprada. M'equivoque quan dic que Alcoi és el primer municipi que té este protocol? No t'equivoques, és el primer municipi que tenim aquest protocol en funcionament des del passat 19 de febrer, un document, un protocol, unes actuacions que venim treballant durant tot un any, i no t'equivoques, i això per a nosaltres és una satisfacció que la nostra ciutat siga pionera en aquests temes tan importants per a nosaltres, que és erradicar la LGTBI-fòbia i el masclisme en els estadis dels clubs esportius. I no sols en els estadis, sinó en altres àmbits del món esportiu, clar. Aitor, este protocol s'ha establit perquè hi havia algun tipus de problema, perquè havíeu detectat algun incident, alguna cosa rara en el món de l'esport? No, la veritat és que no, i les dades del centre d'esports de la ciutat d'Alcoi ens indiquen que hi ha pocs casos de masclisme i LGTBI-fòbia en el món de l'esport, però davant els casos que estem veient en la televisió a nivell d'altres llocs de la província, a nivell de l'Estat, a nivell del País Valencià, l'any passat vam presentar una moció a l'Ajuntament d'Alcoi per a fer l'acció que vam presentar fa uns dies, i el que volem a nosaltres és la prevenció, no? Volem previndre el que pugui vindre, no? I creiem que als clubs esportius de la ciutat d'Alcoi, al món esportiu, tenim que oferir-li una plataforma, unes ferramentes on al final vegin que n'hi ha material, n'hi ha recursos per a denunciar qualsevol tipus de masclisme i LGTBI-fòbia en el món de l'esport. Sobretot és previndre el que pugui vindre. Perquè explica'm-nos, què és això de la LGTBI-fòbia? En què consisteix? Què és? Bueno, la LGTBI-fòbia bàsicament és la gent que té algun tipus d'actitud contra el col·lectiu LGTBI. Estem parlant de lesbianes, gais, transsexuals, intersexuals, és a dir, estem parlant de qualsevol tipus d'assetjament, qualsevol tipus de desigualtat que existís a qualsevol àmbit de la nostra vida. Això és la LGTBI-fòbia, no? També som conscients que en l'esport es produeix molta LGTBI-fòbia, no a la ciutat d'Alcoi, però a nivell general, no? I creiem que n'hi ha que combatre aquest assumpte, i per això vam començar a treballar fa un any aproximadament amb el centre d'esports de la ciutat d'Alcoi per a fer això, no? Per això volem previndre tots els tipus de LGTBI-fòbia que existisquen, no sols al món de l'esport, que és el que celebrava el divendres, sinó en qualsevol tipus d'acció, no? Estem parlant del món laboral, del món sanitari, del món educatiu, del món civil, és a dir, previndre la LGTBI-fòbia sempre. Com es prevé? Com es prevé que no n'hi haga en ningun cas o que no n'hi haga ningun problema? Una de les nostres bases és l'educació, Rubén. Creiem que en l'educació està tot, no? I una de les coses que estem intentant des de Ponts d'Igualtat, des que vam néixer ara fa vora, on anem a fer 2 anys, és la conscienciació i el civisme als centres educatius, no? I malauradament la pandèmia ens ha aparellat totes aquestes ferramentes, i ja estem treballant en algun tipus algun tipus de dinàmica a través de les nostres xarxes socials. Inclús anem a intentar fer xerrades online i entrar a les classes virtualment per a comentar-los què és la LGTBI-fòbia, per a conscienciar del que hi ha, sobretot educar en valor, perquè en l'educació està la base, no? També podem fer moltíssimes campanyes, que és el que estem fent contra la LGTBI-fòbia. Podem fer moltíssima visibilització al col·lectiu LGTBI. Podem fer tantíssimes coses que estem fent i que ens queden moltíssimes que per fer encara més. Una de les accions que esteu duent a terme és esta cartelleria, que el cartel que teniu darrere de vosaltres i que han pogut veure també les nostres pantalles, en el que parla d'espais lliures, no? Espais lliures de masclisme. No s'oblidin la paraula de masclisme, LGTBI-fòbia i xenofòbia. Sí, mira, esta cartelleria que esteu mostrant ara, Rubén, anirà, i m'han dit que aquest matí està ja el director del centre d'esports junt amb el regidor d'esports en les instal·lacions esportives, perquè aquests cartells aniran en un format dur, en un format tipo metraquilato, en tots els estadis o instal·lacions deportives municipals, val? Perquè creiem que primer n'hi ha que senyalitzar
que els espais públics són lliures de masclisme i de espais lliures de LGTBI-fòbia. Per això n'hi ha que respectar el que diuen en el cartell. El teu camp, la teua pista, la teua piscina, el teu club, al final és una cosa d'unir, no? I una de les necessitats que van veure quan es van posar a treballar amb el centre d'esports és que ja havien fet algo sobre contra el masclisme i van parlar de per què no unim el masclisme, la LGTBI-fòbia, que és tan important, i al final és violència cap a dos parts de la societat molt importants, que és el col·lectiu LGTBI i el masclisme. Per tant, serà, aquests cartells estaran a les entrades dels poliesportius i totes les instal·lacions esportives municipals. També van acompanyats d'un fullet, no, informatiu, dos tríptics, en el que, bueno, pues aclarís coses com, per exemple, què has de fer, no, en el cas de que tu veges algun problema, on acudir. Contamos un poquetet tota aquesta informació. Mira, pues en el tríptic existeix, se parla, que és un tríptic informatiu, un tríptic que estarà en totes les instal·lacions esportives, i no sols estarà a les instal·lacions esportives municipals, sinó també aniran a tots els clubs esportius privats. Estem parlant que el regidor en roda de premsa va dir que aquest fullet informatiu a lo tonto arribarà a mig al coll, no? Per tant, estem parlant que tindrem en aquest fullet informatiu n'hi haurà informació que és la LGTBI-fòbia, com actuar davant un cas de LGTBI-fòbia, els recursos que existeixen, recursos molt variats en totes les províncies del País Valencià, els recursos que existeixen, perquè al final aquest fullet informatiu el que volem fer, i donat que ha sigut la ciutat pionera, volem traslladar a tots els ajuntaments, a totes les administracions, aquest treball que hem fet a Sinalcoi, no? Per exemple, estem parlant de recursos com Orienta la Camp, Ponts d'Igualtat, el Club Esportiu LGTBI Dracs de València, Lambda en València també, estem parlant de la Conselleria, estem parlant de tantes i tantes persones que han volgut posar els seus recursos a l'abast de la LGTBI-fòbia en l'esport. Per exemple, si jo ara estic veient un partit o estic disfrutant de l'esport i veig algun cas de discriminació, què és el que tindria que fer? Quins passos hauria de dur? Bueno, primer que res, si estem veient això, és important tindre la prova gràfica, val? Perquè gràfica o l'àudio, no? Perquè al final aquests casos s'han de denunciar, no? I esta matí ho deia en una altra entrevista. Tenim que denunciar qualsevol tipus d'acte que vegem, inclús un càntic masclista que estem veient perquè una dona estiga pitant un partit de futbol i el simple comentari de, pues, el típic que hem escoltat i que no vaig a reproduir perquè tots sabem a què ens referim, això hi ha que denunciar, o qualsevol tipus d'aquest tipus d'agressió hi ha que denunciar-ho. Posar en coneixement del club, i el club hauria de posar en coneixement de Ponts d'Igualtat o de la regidoria i el centre d'esports, per a que nosaltres puguem actuar en conseqüència. I també vos dic una cosa, Rubén, si el club no actua en conseqüència, estem treballant amb els clubs privats majoritàriament, que són els que existeixen, per a veure el protocol a seguir davant que un club no informe a les autoritats pertinents, és més, o que no condemnen els fets ocorreguts, si existiren, al seu camp d'esport. Clar, perquè callar aquestes situacions, això no deu de fer-se. No, perquè això evidentment és una complicitat, és a dir, una de les coses que teníem pendents de Ponts d'Igualtat l'any passat i que anava dintre de les activitats de l'Orgull era una campanya de conscienciació, però no sols per a les persones, per a que no hi hagin agressions, sinó també per al còmplice, perquè jo vaig pel carrer i hi ha una agressió o veig que algú està insultant, automàticament, si jo no denuncio aquesta situació davant de les autoritats pertinents, em convertisc en còmplice. Jo estic veient, per exemple, un assetjament a una persona LGTBI, a un centre educatiu, i em caia i no avisa els meus professors, estic sent còmplice. El mateix amb els estadis d'esports o a les instal·lacions esportives. Jo estic veient un cas de discriminació a una persona transsexual en un vestuari, per exemple, i si m'ho caia, sóc còmplice. N'hi ha que denunciar qualsevol tipus d'assetjament, de discriminació per raó de per ser dona, per ser LGTBI, per ser el que siga, n'hi ha que denunciar-ho sempre i avisar al club, i després el club ja en teoria hauria avisar a Pons o a les autoritats municipals. Clar, perquè un simple comentari, un simple insult, un xiste, qualsevol tipus de discriminació, depèn de la persona, li pot afectar de forma molt greu. Clar, perquè estem parlant de que tu no saps a aquesta persona com li pot sentar un simple comentari, no? Estem parlant de... jo ara no vaig a posar exemples, però això pot sentar mal, pot ferir molt, i després això pot crear... la paraula no m'agrada utilitzar trauma, però sí que pot al final crear un debat intern, crear... no sé, que al final s'han de tolerar, s'han de respectar, i la tolerància sobretot, i
És, a veure, en el Alcoi no està passant, però sabem que en altres llocs sí que està passant, i el que no ens agradaria és que en Alcoi es visqueren aquestes situacions, i esperem que no es produïsquen, però si es produïssin, que això no quede impune i que s'arribi fins al final de la qüestió. És a dir, el que va passar en Alcoi el 20 de novembre, que van aparèixer uns cartells masclistes i homòfobs, això s'ha d'arribar al fons de la qüestió. És a dir, no podem quedar-se impunes davant situacions que no ens agraden i que ens perjudiquen com a societat, de veritat ho dic. S'ha arribat a algun lloc en aquests cartells? Se sap qui s'ha pintat, s'ha denunciat? Com està el tema? Sí, anem a veure. Està denunciat a la fiscalia encarregada del tema. Pons d'Igualtat va denunciar el dia 21 de novembre, el dia següent de l'aparició d'aquests cartells, a la Fiscalia de Delictes d'Odi. Està en fase d'investigació i s'amplia la denúncia perquè té una relació amb els cartells que van ocórrer a Villena, amb el cas del professor que va tindre també un problema amb un alumne, està tot relacionat amb la mateixa història. Sí que és cert que m'agradaria fer una reflexió, Rubén, i crec que tenim que ser lo suficientment valents tots i totes per a erradicar qualsevol tipus d'acció que estiga passant al teu municipi. I Ponts d'Igualtat, després de que ja han passat uns mesos, vam arribar a la conclusió de que ens va faltar aquest recolzament que esperàvem i que no vam tindre, no? D'autoritats pertinents. Hem tirat sols amb la denúncia, però estem convençuts i convençudes que arribarem a bon port, i així ens diuen els nostres assessors que això pinta malament per a les persones que van fer aquestes enganxines al Coll, Villena, perquè no sols estem parlant d'ahir, estem parlant també que han aparegut en Ibi, estem parlant que van aparèixer en el seu moment també en Ontinyent, és a dir, és un nucli que està cercat, i entonces demanem valentia, no? Que Fons d'Igualtat al final es va quedar soles amb la denúncia, però que estem intentant arribar al final de la qüestió. Clar, i les persones que van ho escriuen, pues que donen la cara i que diguen el que tinguin que dir, no? Si tan valents són i tan això, pues que isquen, que ho diguin a la cara i ja està, i que argumenten, que no escriuen i desapareguen, perquè això diu molt de les persones. Aitor, vosaltres esteu mantenint reunions, no?, en diferents entitats esportistes del món de l'esport. Sí, mira, nosaltres, i així sí que m'agradaria fer una menció molt especial. De fet, abans de l'entrevista estava parlant amb ell, estava parlant amb el president del Club Esportiu LGTBI Drac de València. Importantíssim en que aquests protocolis que era abans ha estat en les taules de negociacions junt amb el centre d'esports, i vull que agrair-vos públicament la seva predisposició, la seva entrega de forma altruista. Des del primer moment vam veure que hi havia voluntat per totes les parts, per l'Ajuntament, per Pons, per el propi Club Esportiu LGTBI de València, per Crisalis, que van estar en les negociacions inicials, que Crisalis és l'entitat que defensa els menors trans. És a dir, de veritat, ha sigut tot un luxe treballar amb ells. I estava comunicant-li a Miquel Ayuso, que és el president, que s'ha posat en contacte amb Pons d'Igualtat, i això us ho puc avançar un poc en primícia, la directora general de l'esport de la Generalitat Valenciana, perquè vol que li comptem que estem fent al Coll respecte a l'esport, perquè li agrada molt el que ha vist per les xarxes socials i el que ha vist per ahir. Entonces estava comunicant-li que al final el treball de tot un any està tenint una recompensa, i al final aquesta recompensa és que puguem lluitar a altres àmbits per a la LGTBI fòbia en l'esport. Ponts d'Igualtat, que va néixer al Coll, s'està expandint, està anant més enllà de lo que són els Ponts del Coll, està arribant a altres localitats, no? Ara mateix estàs parlant de València, però també esteu tenint reunions en alcaldes i ajuntaments del voltant del Coll. Sí, mira, és una de les coses per a mi més satisfactòries. I el dic del que parlo, m'emociona el dir això, perquè al final són pobles tan xicotets, estem recorrent tots els pobles del Xarc Polar, vam estar en Famorca, ahir vam estar en Benilloba, hem estat en Quatretondeta, a Onil també vam estar per la Foia de Castalla, però els pobles xicotets de lo que és el Xarc Polar, està donant-nos molta satisfacció reunir-nos amb ells, perquè ens obrin les portes, ens veuen i ens diuen què necessiteu, entre tots ho hem d'aconseguir, i són pobles que falta molt la visibilitat al col·lectiu LGTBI, i accions que anem a emprendre amb aquests ajuntaments sabem que va ajudar a moltíssima gent. Estem parlant de pobles de 40 habitants, de 60, de 100, de 700 que vam estar ahir en Benilloba. Entonces estem teixint aquestes línies d'actuació, i els hem dit que quan es pugui, que la pandèmia ens deixi, farem alguna acció en aquests pobles, no? I també, per com no, Rubén, fer menció a la delegació de Ponts d'Igualtat a Petrer, que per a nosaltres ha sigut un dels reptes que portàvem lluitant durant un any,
I al final ha culminat amb la implantació a Petrera. Bueno, pues això està molt bé, anem creant ponts de unió entre tots. Has parlat de la pandèmia, que no deixa pues, ni anar als col·legis a parlar amb els alumnes, tampoc hem fet accions de diferents municipis, i també la pandèmia es va encarregar de que l'any passat no pogués celebrar-se el Dia del Orgull, com vosaltres esteu organitzant des de Ponts d'Igualtat. No? N'hi ha alguna cosa previst per aquest any? Anem a fer alguna cosa? Com està la situació? Com està sí, el tema? Sí, anem a veure, anem a fer alguna cosa de l'orgull. Saps què passa? Que al final és tot una incertidumbre, perquè al final ens hem plantejat, cosa que l'any passat no vam poder fer, ens hem plantejat per a l'orgull a plan A, B i C, no? El plan A, evidentment, és el millor que pot haver, que pot haver manifestació i demés, però som conscients que la situació continuarà sent delicada en maig, fins que el 70 o el 80% de la població estiga. Nosaltres una manifestació com a tal no podrem fer, però volem que les nostres xarxes socials juguen un paper fonamental, volem que també els centres educatius se sumen a una campanya que estem preparant, volem també fer algun tipus d'encontre o algun tipus de presentació online també en matèria LGTBI, volem fer coletes amb les papereries de la ciutat d'Alcoi per a la cultura, volem fer moltes coses, seran petites coses que no són les que ens agradarien, però que enguany no es pot fer altra cosa, i esperem que l'any 2022 puguem amainar, el virus estiga ja oblidat i entre tots puguem reivindicar els nostres drets als carrers d'Alcoi. Però mentrestant ens toca fer això. L'any passat ho vam viure una pena, tu saps, una pena bastant gran, no? Perquè era el primer orgull, tota la gent estava il·lusionada, ho teníem, no? Pensem que l'orgull era en maig, en març ho teníem tot ben tancat, ja ho teníem tot això, però se'm ha anat tot al traste, però bueno, al final, evidentment, la salut és el primer de tot i no podíem fer altra cosa. Bueno, pues estarem atentos i pendents de totes les activitats que esteu preparant i que bueno, es puguen dur a terme. Tor, com sempre, un plaer parlar amb tu i a seguir lluitant per a evitar la discriminació, vale? I que tots tinguin els mateixos drets i pues això, uns se respeten als altres. Tor, moltes gràcies. Gràcies a tu, Rubén, un plaer. Es vegem. Bueno, pues nosaltres continuem, no? Hem acabat ja el programa d'avui, eh? Se m'ha fet curtet, així que demà esperem més coses. Que passen una bona nit.